Des de les consultes d'atenció primària fem servir una eina que ens ajuda una mica a millorar el que és la prescripció farmacològica que es fa servir a nivell de tot l'Institut Català de la Salut a tota Catalunya, que és l'estàndard de qualitat de prescripció farmacològica, l'EQPF que coneixem. Llavors, aquesta eina el que intenta és millorar la qualitat de les prescripcions que fem a nivell de la consulta i ens serveix d'altra banda per detectar possibles contraindicacions de fàrmacs que tenim amb determinats problemes de salut o pacients que porten fàrmacs que són equivalents i que podem anar traient progressivament el que coneixem com les redundàncies. De fet, identifiquem d'aquesta manera també pacients que porten polimedicació, que vol dir portar més de 4 fàrmacs un mateix pacient, i d'alguna manera intentar ajustar la farmacologia que sigui estrictament necessària pel pacient. Vale? Llavors, amb això s'està fent bastanta feina a nivell de totes les consultes, s'ha aconseguit reduir quasi ben bé un 40% les redundàncies que trobàvem amb els pacients. Des de l'any 2000 fins ara ha millorat moltíssim el compliment d'aquest estàndard de qualitat de prescripció. Crec que era d'un aproximadament un 20% a l'any 2000 i ara estem a vora el 86-87% de compliment d'aquest estàndard de qualitat. Un cas especial que tenim amb la prescripció farmacològica són amb els inhibidors de la bomba de protons, que són un tipus de fàrmac que serveixen per reduir la secreció àcida de l'estómac. Doncs aquests fàrmacs s'ha vist que estan fets servir d'una manera bastant excessiva. Hi ha estudis que ens diu que són els fàrmacs, de fet, uns dels fàrmacs més consumits a nivell de tot el món, i s'està intentant fer una feina per realment prescriure'ls quan són estrictament necessaris.